Hem sortit de veure Que no em el declaro concert fan, d'Orga. dit. I no ets fan. No. Hem sortit de Ha veure el estat bé, però concert d'Orga que fan per Sant les Pere. poques hores han fet que entrés una mica de son. Hi ha hagut... Les poques hores de ostres, son, de dormir, vull dir. perquè ha estat bé. Hi ha hagut Clar, dues ja peces... Bueno, hem escoltat dues peces de Bach i després dues peces molt, molt curtetes de Haydn, del romanticisme, que semblaven cançonetes... Sí, eren cançonetes molt, molt com d'artesania, no? Una barreja entre artesania i camperols, ballant. Està bé aquesta... Sí, ha estat bé.